Si durant l'últim any no has estat en una cova, em vaig a fer una cua, perquè acabo de sortir de la piscina. Quin plano més maco, eh? Super sexy. Si durant l'últim any no has estat en una cova, sabràs que hem viscut, o estem vivint, una cosa mundial així molt... Està tot guapa, tio. Una cosa que està tot guapa. I per ser positius, clar, no? Tot se li ha de buscar el seu cantó positiu. I ara, últimament, la piscina està tornant a obrir, però has d'agafar cita. Només poden haver-hi, no sé si són 4 o 5 persones en total, en tota la piscina, i llavors és una cosa que està complicada, no està com per anar demanant cita a l'hora que tu et ve de gust. Llavors, avui m'han donat cita a la 1 del migdia, ara són les 2, acabo de sortir. Bzzt, bzzt. No sé per què no poso mai el modo avió per gravar vídeos. Com a mínim trec el vibrador. Bzzt, bzzt. Vaig a fer-ho. Ok, fet. En principi, si tot va bé ja no ens molesten més, a no ser que ara truqui algú, per exemple. Doncs això, que són les 2, i que les 2:00, a més, i que fins a les 5 no tinc classe. Estem a Sant Antoni de Portmany, a la illa d'Eivissa, i te'n recordes un dia que fent un vlogmas me'n vaig anar a caminar just abans d'un examen, que em vaig trobar un bosc cremat? Doncs mira, és això. És aquesta muntanyeta d'aquí. I resulta que a dalt de tot... Perdó perquè es mogui tant, però no tinc... el partner no dona per un estabilitzador. A dalt de tot hi ha una capelleta, i he pensat, calla, amb aquestes hores mortes que em queden, què et sembla si els portes a aquesta gent a visitar la capelleta? Ha sigut una conversa una mica estranya de jo amb mi mateix, però bé, que m'he fet una truita de patates, de carxofes, i m'he agafat 3 mandarines, i no sé si anar a comprar aigua o amb això en tenim suficient. Ara ho penso de camí, però aparco una miqueta més avall i m'acompanyes, vens si vols. Doncs aquest és el carrer pel que vam baixar l'altre dia, i jo diria que aquest és el camí pel que es puja. No ho sabem, però ara ho veurem. A veure, coses que no s'han de fer. Això és clarament el camí, això no és clarament el camí, però està allà, al lloc on anem, l'esglésieta aquesta. No sé si seria correcte intentar tirar pel dret. Aquesta serà l'aventura i em sembla que serà el títol del vídeo. Decideixo tirar pel dret i em perdo, per exemple. O no, esperem que no. És tot recte. Què pot passar? Què pot passar de dolent? Què dius, que he tardat 20 segons en pujar, literal, però 20? Mira quina pena, Això està fa més panxota de la que sembla. Però mira quina pena, tot cremat. Va, continuem. 20 segons més, jo crec que al ritme que anem, 20 segons més ja hi som, Doncs arribem a la conclusió de 2 coses. La primera és, Marc, tens 31 anys, això ja no és com quan en tenies 30, i l'altra és que això no era el camí, que segur que hi ha un camí més pla. Però bueno, està sent ràpid, s'apropa a l'objectiu. Tixin. Doncs hem arribat.
Una capelleta de 6 metres quadrats, potser. Però lo interessant no és això, lo interessant és mirar les vistes. Bastant èpic, Capella de sa Talaia de Sant Antoni. I penja-robes oficial. Estic suant com un tocino, com un marrano, com un porc. Està maco, Està maco. Això és Sant Antoni de Portmany. Estem a l'oest de l'illa i normalment el sol cau així. Hi ha una posta molt maca, però avui no serà el cas, perquè no tinc temps i perquè em sembla que no es veurà res. Això és exclusivament per la meva mare, Hem fet una truita d'esvergínies. La tinc així a la mà perquè la porto un paper d'alumini. Després aquesta gent em diuen que per què no faig servir un tàper, que el paper d'alumini no sé què, no sé quantos. Ja ho sé, però no tenia cap tàper que hi capigués mitja truita. Bon profit. Doncs encara que aquí estigui gris, resulta que ha augmentat la llum del sol i no he portat ulleres. No t'ha donat la sensació aquests planos de dron com que no s'aixecava del tot? A l'estar en un lloc, no ho havia provat mai, la veritat, a l'estar en un lloc així tan alt, per molt que pugi em dóna la sensació com que segueix recte, com que no acaba d'aixecar el vol. Suposo que també és perquè no hi ha arbres ni hi ha res que es pugui veure des de sobre. Però no sé, m'ha semblat estrany. Per cert, estava revisant els vídeos i què passa, com estàs? Benvingut o benvinguda a un nou vídeo del meu canal. Soc el Vázquez, per si no ens coneixem. Portem ja 10 minuts de vídeo i no havia saludat. Moment de continuar amb l'aventura i baixar. Ja he dinat, ja està tot fet. Només em queda complir un capritxito que ja no t'ensenyaré per no fer-te enveja, però que és que tinc un antull. Antull és la paraula, diria, correcta, d'antojo, de menjar-me un croissant de xocolata. Què hi farem? Va, anem cap avall. Hem pujat per aquí, així a lo loco, i baixarem per aquí, pel camí que toca. A veure on ens deixa, on s'acaba. Doncs la baixada ha estat una miqueta més llarga del que esperava, però tot molt més pla, molt més còmode, agradable, i hem arribat a la civilització. Ara només ens queda trobar un croissant de xocolata i un cafè. Mira, venim d'allà dalt. D'allà dalt venim. Mercadona, Mercadona. Ai! Doncs apa, hem arribat, cafecito, croissanets de xocolata i ja està, deixem l'aventura aquí. Moltes gràcies per haver vist aquest vídeo, recorda subscriure-te que ja som 300.
302. I res més. Ha sigut molt llarg aquest vídeo, perdona'm per robar-te el teu temps. Sé que és molt valiós i jo ho valoro moltíssim que l'hagis invertit en mi. Moltes gràcies i fins la propera. Adéu-siau.